Hola, soc Sergio i este és el meu canal, qui vulgui qui no. L'origen del seu nom és la dita qui vulgui qui no, València una nació. Este és un canal que és una aportació personal per a tractar un nou relat d'una identitat nacional valenciana històrica i reivindicativa. Esta és una identitat justificada històricament i irrefutable, que és alternativa a la que s'ha imposat majoritàriament en la societat i que ens la neguen i ens la volen negar contínuament. A més, procuraré de desmuntar alguns prejudicis en matèria de llengua i societat i compartiré vídeos i enllaços interessants sobre aquestes temàtiques, tant per a qui vulgui com per a qui no.